California to Tennessee, 64 temps, dues parets. Roc, xatxa per davant, 1, 2, 3 i 4. Recordem que aquí fèiem un quart de volta amb un pas, un quart de volta més amb un pas i un pas mitja volta. Pas, mitja volta. I estem mirant l'escenari. O sigui, fèiem una volta sencera, però amb aquests 4 passos. I 1, i 2, i 3, 4. I anàvem endavant. Som-hi, Roc, 7, 8, 1, 2, triple per davant, i un quart, pas, mitja volta. Peu esquerra, pas, 2, 3, kick, pas, punta, pas, escap, jazz box creuant per davant, xatxa dreta, roc, step. Fins aquí. 7, 8, 1, 2, xatxa per davant i un quart, pas, mitja volta, pas, 2, 3, kick, pas, punta, pas, escap, jazz box, 2, 3, 4, xatxa dreta, roc, step. A l'esquerra, pas, pausa i pas, escap. Després del roc, un pas amb una pausa, i acosto, escap, pas, punta, pas, kick, triple enrere amb el peu dret, roc, step, volta, pas i triple endavant amb l'esquerra. Tornem a fer des del xatxa cap a la dreta, 7, 8, xatxa dreta, roc, step, pas, hold, pas, escap, pas, punta, pas, kick, triple enrere, roc, volta, shuffle endavant. Fins aquí. 7, 8, 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, 7, 8, endavant, 2, 3, kick, pas, punta, escap, jazz box, 1, 2, 3, 4, shuffle dreta, 7, 8, pas, hold, i 3, 4, pas, punta, pas, kick, shuffle enrere, en roc, i pas, shuffle endavant. Aquí venien els 8 passos seguits. Els 8, que són 10 amb el pas mitja volta. Cap a la dreta, pas, darrere, pas, mitja volta, pas per darrere i pas, mitja volta. Tornem-hi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pas, mitja volta. I 2 shuffles endavant, dret, esquerra, un rock i un coaster. Rock, step i coaster, step. Fins aquí, i només queda al final. 7, 8, 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, 7, 8. Passos endavant amb un kick, amb una punta i un escap i un jazz box. El xatxa dreta, amb el rock i la pausa. I acosto, escap, punta, kick, shuffle enrere, rock, volta endavant, shuffle. Els 8 passos cap a la dreta. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mitja volta, 2 shuffles. Shuffle i shuffle rock coaster. Pas fora de volta, shuffle per davant i acabem amb un kick, ball, cross. Kick, ball, cross, per començar de nou amb el rock a la dreta i xatxa per davant. Kick, pas fora de volta, shuffle per davant i kick, ball, cross, acabem el ball. Tota aquesta primera paret amb numeració, sisplau, i farem la segona, 7. 8, fem 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, 7 i escenari, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i escap, i jazz box, 2, 3, 4, 5 i 6, pas pausa, i 1, 2, i 3, 4 i 5, 6, 7, shuffle, 1 i 2, 3, 4, volta 5, 6, 7 i 8 passos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mitja volta, 1, 2, 3 i 4, rock coaster, 5, 6, pas fora de volta, 1, 2 i el kick, ball i cross, pas fora de volta, kick, ball, cross. Comencem el ball, segona paret. Marta Albert, sisplau, deixeu de fer de nòvios. I comencem. 7, 8, 1, 2, xatxa, giro, 5, 6, mirem a l'entrada, passos. Pas, 2, 3, kick, pas, punta, escap, i xatxa a la dreta, som-hi, xa, rock, i pas, pausa, hold, i punta, en kick, triple enrere, i volta, 8 passos, dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mitja volta, shuffles, rock coaster,
Vinga, el quart de volta, escenari, kickball cross i comencem. Va, i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, dues voltes sense parar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. Pas, hold, i pas, escap, i pas, punta, pas, kick, shuffle enrere, volta. 8 passos dreta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mitja volta, 2 shuffles. Rock coaster, pas quart de volta, crossing shuffle, kickball cross, l'última paret, vinga. I 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, pas mitja volta, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, cap a la dreta, xatxa. Pas i pas hold, scap, i pas point and kick, volta. 8 passos dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Va, Adela, que portes 4 parets, sento bé. No t'equivoquis ara, sisplau, va, que acabem. Vinga, va, l'últim, kick.